Pues bona vesprada. Anem a començar el ple ordinari convocat per al dia d'avui, corresponent al mes de novembre. Com sempre, amb el punt primer de l'acte de l'ordre del dia, perdó, de l'acte esborrall de la sessió anterior, lectura i aprovació. Alguna indicació per aprovar l'acte? Doncs queda aprovada l'acte de la sessió anterior i passaríem al punt número 2, que és comunicacions i disposicions oficials més importants. No hi ha cap? Doncs passem ja al punt 3, que és resolucions de l'alcaldia. Són les resolucions que van des de la 1193, del dia 10 d'octubre, fins a la 1295 de 7 de novembre. Alguna indicació? Sí, la resolució 1234, la xina 94, la fecha d'execució està mal. Fecha fin, execució 30 de juny del 22, el 23. 1, 2, 3, 4. Fecha d'execució el 23. Després, en la resolució 1240 de 25 d'octubre és l'aprovació de la justificació de subvencions nominatives, que n'hi ha dos nominatives a la Fundació Escola Valenciana, que jo ahir ja he expressat els meus dubtes al respecte, perquè són, al ser nominativa, si n'hi ha diverses entitats que poden prestar el mateix servici, jo entenc que hauria de ser en pública concurrència. Però bé, respecte de l'altra, de l'agrupació d'estudis locals en castell, importe concedido, després importe justificado, i la part de baix, en el segon, fica abonar Fundació Escola Valenciana 100% de la subvenció concedida i a l'agrupació d'estudis locals en castell importe 147 en 55, resto subvenció concedida. Sí. L'any passat, per el tema del Covid, se van abonar íntegrament totes les subvencions sense justificar. Com no poden justificar cap de la totalitat de la subvenció que s'havia concedit i en guany sí que han pogut justificar, entonces simplement s'abona la diferència. Sí. S'abona la diferència de lo que han justificat, de lo que se va donar i lo que han justificat ara. S'abona la diferència. Fins ahir ja n'hem... Com ficava l'import de concedió 546 i el que li s'adonen són 147. Claro. Però això t'ho dic que han justificat... I l'import justificat són 382, la diferència seria 163. D'això, eh? Ja, doncs per això t'ho dic que tot això està l'informe fet i si m'ho preguntes en un altre moment ja t'he dit que jo el que t'he pogut dir és això, que han justificat, o sigui, s'ha abonat la diferència de lo que justificaren, de lo que no poden justificar l'any passat i ja se'ls va abonar perquè no ho tornaren i ara el que han justificat ara. Entonces és la diferència d'això. Que estiga la resta... No, no, que no se caixa. No, no, ho dic. Però que són coses que... Que això és mirar-ho, vull dir que això és algo tècnic que és mirar-ho. No, no, t'ho dic per això, perquè com 546 menys 382 en 50 eren 163, no me quadraven ni 145. Per això... Doncs és mirar-ho. Després, en la relació de gastos estan 50 plaques d'alumínio, bidón 3 mil·límetres, impresas, mascot de perforaciones, memòria històrica. Imagina que seran les plaques de la memòria històrica dels edificis. El que passa és que crec que n'hi ha alguns procediments que estaven vius. És a dir, crec que havien al·legat alguna cosa a algunes comunitats de propietaris. Que jo tinga coneixement i que no saps que ha resolt, no. Ho dic perquè encara que s'haguera resolt a nivell administratiu, el termini per a recobrir en via condició administrativa encara estaria. Ho dic per això perquè s'està... Crec que seria més prudent esperar-se a la finalització. No sé, per això pregunto que no sé. En principi s'han realitzat totes. I després, la resolució de 7 de novembre de la 1290, que és contrato menor, obra, mejora pipicans. Als 40.000, a més de 40.000 euros, se li va afegir estos quasi 21.000
Y es la misma empresa que, o sea, estos son los matices que duran el mantenimiento, ¿no? De... Es que en estos momentos de memoria... Paisajistas, paisajes... O sea, ahora han ofertado la millón obra. 40.000 más 21.000 son 61.000. Yo os demandaría pensar en vosotros, porque vosotros tenéis un proyecto que hacer ahí en la biblioteca y sería una lástima tener que hacer desfer. Sí, ya, sí. Pero sí, es sí, que sí, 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 en principio vosotros tenéis un proyecto ya real y la biblioteca va en otro espai y això es un espai perfecte que està gastant molta gent per a, es que per als seus habitants. El problema de l'espai que teniu previst és que l'únic pas de la localitat està al costat. Ja, i que és que no, si és una qui pregunta... Que, i qui li ha dit que és ixe el previst? Ho ha dit vostè, en algun moment. No, però és que tot això se pot anar. Sí, sí, si no me crec el que me diu la meva alcaldessa, jo no crec, si vostè m'ha dit que l'antic llarg de jubilat, que a mi segurament serà una permuta de solar per edificació, per tant, no disposarem de la planta baixa, crec que és poquet espai pel que seria desitjable. Per això jo crec que seria bo que ho raonarem en més tranquil·litat i que repensarem això. Nosaltres hem ficat aquest projecte damunt de la taula, el saben? I confiem en que no tinguem que fer-hi després. Quan tinguem que fer el projecte i ficarem damunt de la taula i ja veuran com és un bon projecte. Bueno. Per la meva part, gràcies. Molt bé, doncs passaríem ja al punt número 4, que és la declaració institucional, perquè en el ple de quan se va convocar encara era moció, perquè encara no havíem arribat a l'acord, però en aquests moments ja se passa com a declaració institucional en defensa del sector citrícola. Com la primera moció la va presentar el Compromís, doncs passa ja a llegir la declaració institucional. En principi, com bé s'ha explicat, era una moció presentada per el grup Compromís i he d'agrair a tots els grups així presents que s'han sumat a aquestes reivindicacions i a més han aportat alguns punts que han sumat i que han enriquit aquest text. Passa a llegir la declaració institucional sobre la defensa del sector citrícola. La penetració i implantació de plagues de cultius al nostre territori és un greu problema per al sector agrícola, que tot i els esforços de les persones que viuen de l'agricultura i de les administracions no hem pogut aturar. Una de les principals dificultats per la citricultura deriva de l'arribada de plagues al·lòctones que, procedents d'altres zones del planeta, disposen de pocs depredadors naturals i s'expandeixen de forma exponencial. A més, de la manca de rendibilitat i la manca de relleu generacional. El cotonet de Sud-àfrica és un exemple clar d'aquest fenomen i de les seues conseqüències. Per altra banda, la Unió Europea està implementant una política de producció agrícola sostenible en el marc de l'estratègia de la granja a la taula, que suposarà una reducció del 50% dels pesticides químics perillosos per al 2030. Per assegurar la salut de les persones que treballen al camp, la de les consumidores i del medi ambient en general. Tot i això, la resta de països importadors de la Unió Europea continuen utilitzant molts productes que ja en l'actualitat no estan permesos als països comunitaris, sent així que les nostres produccions tenen un desavantatge pel que fa al cost de producció mentre totes aquestes produccions continuen entrant i competint amb els nostres productes. A més, aquesta reducció de matèries actives limita els agricultors al tractament de determinades plagues i malalties. Tot i que els països tercers continuen fent servir molts productes fitosanitaris no autoritzats a l'Europa, això no lliura els seus productes de veure's afectats per plagues, fins al punt d'haver-se incrementat les intercepcions de productes amb plagues en les importacions, que ha arribat fins a un 41% fins a agost respecte a l'any passat. Les dades més preocupants pel que fa a possibles ratificacions de l'acord amb Mercosur són les deduccions de plagues procedents de Brasil, amb un increment respecte a l'any passat del 544%, a més d'altres països de Sud-amèrica, o les últimes deteccions de productes sud-africans que acumula intercepcions
de Filostigta la Tacanga, no, que no sé, que han motivat la paralització de les importacions de la varietat de la taronja València Late. A més, l'autorització d'aquests productes als països d'origen suposa un risc per a qui acaba consumint finalment el producte. En aquest cas, la ciutadania europea, ja que fins a agost ha hagut 481 intercepcions de fruites i hortalisses contaminades amb matèries actives no autoritzades a la Unió Europea o amb límits màxims de residus, per damunt dels estàndards europeus, la major part per presència de metilcloropirifos o cloropirifos. El més cridaner d'aquesta circumstància és la distribució per països de la procedència de les intercepcions, ja que la gran majoria corresponen a produccions de Turquia, un 86% en total, seguida d'Egipte, un 10%. Aquestes dades, aportades pel Sistema Europeu d'Alerta Ràpida per Aliments i Pinsos, evidencien que és necessari i repensar els acords d'importació als països de la Unió Europea. Més encara, si observem que les restriccions arancelàries de les produccions valencianes per entrar a Turquia se situen al 54%, mentre que les de Turquia per a importar al territori de la Unió Europea són sols el 20%. Tot i que la Unió Europea va augmentar els controls a les importacions turques des de finals de l'any passat, això no s'ha traduït en una menor presència de substàncies detectades. Molt al contrari, s'ha incrementat significativament. És per tot això que presentem la següent proposta d'acord. Primer, l'Ajuntament d'Alcàsser insta al Govern d'Espanya a exigir a la Unió Europea que es prohibisquen les importacions de productes agrícoles procedents de tots els països tercers mentre no s'apliquen les mateixes restriccions d'ús de fitosanitaris que s'apliquen als estats membres de la Unió Europea. Segon, l'Ajuntament d'Alcàsser insta al Govern d'Espanya a exigir a la Unió Europea que implemente un tractament en fred unificat per a totes les importacions agrícoles de tercers països seguint el sistema més exigent als països membres de la Unió Europea per exportar a altres països. Tercer, l'Ajuntament d'Alcàsser demana reciprocitat en les restriccions arancelàries a la Comissió Europea per a tots aquells acords comercials que tenen firmats a la Unió Europea amb països tercers. Quart, l'Ajuntament d'Alcàsser insta al Govern d'Espanya a exigir a la Unió Europea augmentar el percentatge d'inspeccions mínimes, a realitzar auditories rigoroses i plans especials de vigilància en els productes agrícoles procedents de tots els tercers països en el que detecten residus de plaguicides o substàncies prohibides que no complisquen a la normativa comunitària. Quint, l'Ajuntament d'Alcàsser insta a la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica a que investigui i inspeccioni els operadors comercials valencians per evitar el reetiquetat com espanyoles taronges comprades en els tercers països. Sisè, l'Ajuntament d'Alcàsser insta el Govern d'Espanya a exigir a la Unió Europea un únic port d'entrada per a totes les importacions agrícoles de tercers països seguint el sistema dels Estats Units. I sèptim, donar trasllat d'aquest acord al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació. I aquest és el text que hem signat tots els grups municipals. Algun grup vol fer una puntualització? Pues queda com a declaració institucional i s'envia els acords a tota la gent que... Bueno, pues pasaríamos al punto ya 5, que es la declaración institucional del 25 de noviembre, Día Internacional por la Erradicación de la Violencia contra las Dones. Triste, la verdad. Buenas tardes. Tornemos a estar en el mes de noviembre y tornemos a intensificar las actuaciones de prevención y de detección y actuaciones que se hacen contra la violencia de género desde diversos estaments de l'Ajuntament i amb diverses entitats.
I com és ja típica del nostre Ajuntament des de fa molts anys, aprovem cada any una declaració institucional amb motiu del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra la Dona, que ja saben vostès que és el 25 de novembre de 2022. Així que passe a llegir la declaració. L'Assemblea General de les Nacions Unides, amb l'ànim de posar el focus en la violència que s'exercia contra les dones pel fet de ser-ho, en 1999 va decidir declarar el 25 de novembre com a Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. S'insta a totes i tots a la tasca de conscienciació i sensibilització. Els ajuntaments, les diputacions provincials, els capítols i consells insulars volem manifestar la nostra repulsa cap a totes les formes de violència recollides en el Conveni d'Istanbul i ens sumem a totes les veus que clamen per un futur en igualtat i lliure de violències. Més de 1.165 dones assassinades per la seva parella o exparella des que hi ha registre en 2003. Assassinades per ser dones. Hem de sumar a aquesta garrifosa xifra totes aquelles violències exercides contra les dones i assenyalades en el citat conveni. Són pèrdues inassolibles en una societat avançada i moderna. Estem davant d'una qüestió d'estat, de salut pública i un greu atemptat als drets humans. Tenim davant una realitat innegable que ens interpel·la a tots i a totes a una acció ferma en pro de l'erradicació de la violència contra les dones i de les actituds socials que la toleren, la justifiquen o fins i tot la banalitzen. Hem d'intensificar esforços per a combatre el masclisme i condemnar totes les actituds, pràctiques i conductes que consenten i reprodueixen les violències masclistes. La legislació espanyola ha tingut importants avanços normatius, arribant a comptar amb una legislació que és un referent per a molts estats, sent Espanya el primer a acordar en 2017 un pacte d'estat contra la violència de gènere. És temps que la societat prenga consciència i interioritze que, com ha dit l'Organització de les Nacions Unides, la violència contra les dones és una vulneració dels drets humans que aconsegueix proporcions pandèmiques. Observem amb preocupació l'augment al nostre país del nombre de dones que tenen algun sistema de seguiment policial. D'igual manera, l'increment de menors en situació de vulnerabilitat, ja que la violència que pateixen les mares s'estén també a ells. Alertem de l'augment de la violència vicària, 47 menors, des de 2013. I vam mostrar la nostra preocupació pel desemparament que pateixen els orfes i les òrfenes. Encara que sembli obvi, potser no està de més recordar que les dones no desitgen ser víctimes, no desitgen ser valentes, no desitgem ser víctimes ni desitgem ser valentes. Volem ser simplement lliures. Per tot això, l'Ajuntament d'Alcàsser, junt a la resta d'ajuntaments reunits en la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, convidem a totes les entitats locals a adherir-se a aquesta declaració i secundem totes les veus que treballen per un futur lliure de violències. Ratifiquem el nostre compromís amb el Pacte d'Estat contra la violència de gènere i recordem la necessitat de continuar avançant en el seu desenvolupament, així com l'especial paper que juguen els ajuntaments. Hem de continuar treballant en la ruptura del silenci, la sensibilització i conscienciació a la ciutadania del problema estructural de la societat que suposa la violència masclista. Instem a millorar la coordinació contínua entre els diversos agents socials implicats en la violència contra la dona. Hem de millorar la resposta institucional a tots els nivells, evitant el risc de victimització secundària i millorant la confiança de les víctimes. Demandem la utilització de tots els recursos que siguin necessaris en l'assistència, ajuda i protecció de les víctimes, els seus fills i les seues filles. Hem d'impulsar el debat social perquè tot allò que és públic deixi de ser privat. Els ajuntaments són la majoria de les vegades el primer recurs i a vegades l'únic del qual disposen les dones en la recerca d'ajudes i la denúncia de la violència que pateixen.
Creiem de suma importància donar un impuls a la formació dels agents implicats per a garantir una resposta especialitzada i integral a les víctimes al Càcer a 16 de novembre de 2022. I aprofite pues, per a convidar a totes les persones a les activitats que tenim la setmana que ve contra la violència masclista. Així que gràcies a tots i a totes. Molt bé. Doncs passaríem ja al punt 6è, que és de despatx extraordinari, el despatx no n'hi ha cap. Així que ja passaríem al punt 7è i últim del ple, pregs i preguntes. Jo sí que volia comentar una cosa, és felicitar a l'alcaldia i a la regidora de Comerç, Caqui Abella, per el seu esforç que va fer, també per tot la professionalitat i per lo bé que ha estat la Fira Agroalimentària, perquè pensem que enguany ha sigut una fira en la que s'han involucrat més comerços i més bars. Pensem que cada volta la gent està participant més i crec que aquest esforç que s'ha fet hi ha per lo menos també que destacar-lo i per lo menos també donar-li l'enhorabona per haver aconseguit pues, que altra volta, un cap de setmana, la gent es queda fora i estiguera en condicions de viure en tranquil·litat i en felicitat, perquè va ser un cap de setmana molt xulo. I per això pues, felicite a l'alcaldia i a treballar per la regidora per el vostre esforç. En aquest cas, me sumo a la felicitació. Va ser una fira pues, multitudinària, la gent va participar molt, van participar també pues, comerciants del nostre poble, que és el seu objectiu, i enhorabona, esperem que l'any passat vagi augmentant i siga un èxit, com aquest any. Ja està, no tinc res. Gràcies. Maria? Sí. Jo sí que volia dir, en el diari dels jubilats que vam estar el fin de setmana, bueno, que se van fer uns actes, hi ha unes goteres que impedeixen poder encendre l'aire condicionat perquè cau en el mateix local. I era perquè ho arregleu, perquè clar, allí ara no està fent tampoc molt de fred i és més, està fent calor. L'altre dia hi havia molta gent i feia molta calor perquè intenteu arreglar tant antes. Que allí, no sé, però hi ha moltes vegades goteres en els jubilats. Quan no són per l'aire, són perquè plou, però bueno, les goteres allí són molt comuns, massa. I després, en altre lloc, també vull preguntar la neteja del barranc, perquè s'ha fet d'una part, però no s'ha fet de la totalitat del barranc. Com d'una part? És que no. No està, o sigui, el barranc no està fet tot. Està només una part del barranc. Pues no sé, no t'ho puc dir perquè no sé. Jo. No sé a què te refereixes. A que no està tot fet. Sols està no, una part, no, la part de... Una part, quina part? O pues, quina part de la paleta, n'hi ha un tros fet, però després n'hi ha un altre tros que no està fet i pa cada tros. Però a la llarga, a la llarga. No sé, això que me dius de que no està fet, no ho sé. No està tot fet. No. Perquè revisseu que sí, i que bueno, demaneu que l'acabin sí, del tot. Però bueno, ho revisaré. Que l'acabin del tot, que no està acabat. I ja està, aquestes dues cosetes. Vale, perfecte. Bueno, jo voldria o demanaria a veure si se poden reubicar els nous contenedors ubicats en la rotonda, la nova rotonda, que estan en l'avinguda Carrer en Colón, perquè estan a l'entrada de lo que és la rotonda i per poder accedir a aquestes que eixir a la carretera mateixa. Vale, que ho estudien perquè darrere hi ha una plaça de bous, podien tirar un metro per a dins. Vale. Després també voldria saber si l'ascensor del centre cultural ja funciona. Però ara vam vindre amb companyes vegades reiteratiuament i s'ha anat arreglant, s'ha trencat i s'ha vist que és la placa base. La placa base d'aquest ascensor, exactament d'aquest model, ja no existeix. En aquests moments s'han agarrat a desmuntar la placa base i ja estan fent
fan de artesanía, pero a ver si pueden restaurar esa placa base. Si no la pueden restaurar a más, tienen que cambiar la totalidad del ascensor. Si es que están en esa fase. Ya, pero es que duran 4 meses. Ya, yo y... no saben, me dicen. Son plenamente conscientes. El servicio pues está... todo está dado, la gente mayor ya pues está muy limitada. Que son plenamente conscientes. Bueno, pues no sé, 4 meses no es un temps raonable, debería haber sido antes. Y después, ya para acabar, podría saber si la pérgola que está en bueno, el ambulatorio, el centro social, la Plaza España, sí, tenía la tesis, tampoco ya. Y yo podría saber si eso, lo que es el forchat o el formigó, de alguna capa de cubrición, de impermeabilización o algo, ¿verdad? Pues ahora ya me pides eso, tenía que preguntar a pues hasta ahí mismo. Lo digo porque el otro día pasé y me doy cuenta que desde baix, bueno, se sabe que el formigó no es estanco al 100%, tiene microfisures. Entonces, per baix está ple de goteres. Es filtra a través del formigó y per la parte de baix está deteriorándose. Y eso, si no se trataba más, se comienzan a oxidarse el ferro y tal, y comenzarán a haber desconchons y estará para allá. ¿Qué pasa de mal, ¿vale? Pues que vaya bien. Ya está. Bueno, gracias. ¿Tiene? Sí. Yo recordar que he demanat varias voltes que els contenidors que estan el contenidor de fem que està fent de Germanies i el d'Illes Canàries duen pues, quasi 3 anys sense tapadora. Estan destapats, estan trencats. Ho he demanat en varios plenos. Sí, al final de Germanies, en el descampat... Sí que han canviat els tapadores, però això t'ho dic. No, és clar. Però això t'ho dic, que el que vull és que si no estan i s'han canviat és... No, és que estan totalment estrencats. On fiquen la fira? Sí, on fiquen la fireta ahí, i després també per les Illes Canàries és que estan també enfinant, no tenen tapadora tampoc. Reviseu aquesta zona perquè en la zona del Raval hi ha Germanies, sí, i en Illes Canàries. I al final d'Illes Canàries. Vale, després, les faroles del carrer Colón fa un any aproximadament que varen preguntar les que faltaven quan les posarien. No n'hi havia estoc en aquell moment, fa un any. No, me falta alguna quedada, per això ho dic. Jo sé que estaven posant-les. Que estaran posant-les ara, perquè... Estaven posant-les. Perquè estaven posant també el que faltava, perquè n'hi havia faroles que ja estaven posades i després faltava el baixet de la vorera, sé que estaven posant-les. Vale, bueno, pues si estan posant-les esperarem al ple perquè en el ple següent estiguen totes col·locades perquè la setmana passada no estaven. Vale. Hem vist en decret d'alcaldia l'adjudicació de 242.000 euros d'un nou contracte de neteja dels col·legis. Es comença de nou, sí, són 242.000 euros. Teniu informe de com ha anat evolucionant estos... este any que ha tingut adjudicació l'empresa. Ho dic perquè és un import considerable, 242.000 euros són molts diners. Si teníem una comparació en quant era la gent de l'Ajuntament, de neteja de l'Ajuntament, com ho feia, que era molt més econòmic, els 242.000 euros, perquè ens consta que no estaven molt contents en la neteja dels col·legis. El que passa és que alguna volta s'ha protestat o han protestat i ho paga la netejadora que al final pues, la tiren al carrer. Demanen més neteja allí, però el cost és molt elevat. Ho dic perquè si teniu informes s'ha ocupat o ho heu mirat perquè ens consten molts diners. No estem en contra de que els col·legis siguin una empresa privada, però si fem una gestió privada almenys té que ser d'ahorro, no del major cost. En el seu moment ja diguem que no havien reduït el cost de personal de l'Ajuntament i, sin embargo, ens anàvem a gastar, no me'n recordo ara l'adjudicació anterior quin preu era, però jo ho farem constar. Ho diguem perquè reviseu bé si ara aneu a treure la nova contratació, veure quant de personal, en què condicions i que, per almenys, se neteixi, ja que ens costa aquests diners i, sobretot, aquesta gestió de lo que són diners públics. Afegir que sí, que sé que s'ha fet un estudi, quan el tingui el passaré,
però n'hi ha que afegir que en aquests moments estem parlant d'una superfície quasi doblada de lo que se feia abans. Perquè estem parlant de que ahir ja van tots els metres quadrats que s'han fet de nou ara en aquests moments les coses. Entonces, tot això també està col·locat en l'informe, però això t'ho dic, que vas a veure ahir que normal que n'hi hagi increment perquè estem parlant de molts metres quadrats més de lo que se feia abans. Que teníem en primària, això t'ho dic, que tota la relació de l'informe vos el passaré perquè està perfectament justificat. Vale, i ja per últim, si s'han solucionat les goteres de les noves aules de la zona d'infantil del 9 d'octubre, fa poc en el ple passat crec que aprovarem unes modificacions per implementar diners, que ens havien costat més diners les obres d'edificar, sin embargo n'hi ha goteres en aules, i en el pati ens consta que s'inunda el pati, si això s'ha funcionat i si l'empresa que ho ha fet pues, ha actuat sobre la responsabilitat d'aquesta empresa. El col·le del 9 d'octubre, ja com vos vaig dir, encara no està entregat, tampoc està liquidat. Tot això, en el moment que van tindre coneixement, s'ha posat en coneixement de l'empresa constructora i ells estan, en aquests moments estan solucionant el tema, perquè abans que s'entregui l'obra a l'Ajuntament que està solucionant. Però en la modificació anterior no duien més diners per al 9 d'octubre també? Sí, era en previsió de la liquidació, que ja sabem, el que passa és que la liquidació encara no està entregada. Bueno, pues lo que preguem és això, que quan antes, que no poden estar allí. Con la obra no està entregada, estan solucionant tu. Ja està. Vale, gràcies. Bona vesprat. Paqui, en la relació de factures hem vist un import de 3.085 € a Digital Value per a una ampliació, fica bolsa de 75 hores, incluïda ampliació en campanya Bonus Comercio. ¿Nos puedes explicar en qué consistís? No sé exactamente a qué se refiere, si se gastó. No sé, está. Sí, no lo sé. Es que claro, 75 horas. Pero a lo mejor es que, dicho tal valor, de normal, siempre se fa una bolsa de horas para poder per a treballar en ells, per tot el tema de consultes, de tot. La solució d'incidents, exactament. Entonces, que ahí estén incloses el tema de la resolución de incidencias o que pueden haber en el tema bonos comerciales, pero bueno, que en principio la bolsa de ahora se falta el chat. Bueno, la plataforma de bonos se fa a partir de una web y esa web, la intranet que hay alrededor, se ha treballat molt en ella, o sigui, supongo que se referirá a eso, a los treballs de lo que es la plataforma de bonos y las incidencias que van a haber entre los usuarios, el creuamiento del padrón, el descartar posibles errades, supongo que se referirá a esa bolsa de horas, ¿no? En una parte, que la bolsa de horas es anual, de normal todos los años hay una bolsa de horas de Digital Value o de altres empreses, vull dir que això és prou normal, i que en aquestes hores està inclòs el tema dels bonus. Que també me sorprèn que 75 hores puja a un import de 3.085 i que hi ha hagut a 41 € l'hora. Home, una resolució d'informàtica a 41 € l'hora me pareix barat. No sé, però s'havíeu mirat altres opcions? Me pareix barat. No, altres opcions no, perquè això és el nostre servidor. Entonces no puedes ver otras opciones y fin si todo, ya te di que 41 € la hora de una persona especializada me parece barato. Una persona especializada cobra más mes en estos momentos. Vale. Y por otra parte, en cuanto a esports, Paco, ¿qui es el que decidís quiénes actividades s'oferten per a la temporada? O sea, en el programa de... En el programa d'activitats, qui és el que decidís quines activitats se van ofertar per a la nova temporada? El Departament d'Esports. I qui és el Departament d'Esports? El tècnic i el servidor, un servidor. Vale. Per cert, Eva, el tècnic és el coordinador, la persona que teniu de coordinadora, que me va dir en el ple de juliol
que ya había acabado la carrera y no acaba la carrera. Lo digo porque antes de asegurar algo... Yo no he dicho mañana sí, sí, técnica. Sí, como en el y de fet, recordo que le iba a donar la enhorabona y así, lo digo porque no es cert lo que va a decir. M'agradaria pues, això, que quede... En principi, el tècnic, el coordinador d'esports d'aquest ajuntament és un C1. No té per què haver acabat la carrera. Que... I jo crec que a la vida li puc haver, li puc haver dit que acaba la carrera perquè no sé jo exactament... Bueno, la vida privada dels meus treballadors, pues, com a que no. Sí, sí. Ho dic perquè en aquest pleno vaig dir la paraula al coordinador i vostè me va insistir en que sí que havia acabat. I no sé. No li puc haver dit això perquè no... Està gravat. Perquè no... no. Sí, sí. A més, no té... No que té, segurament, té segurament no estem parlant de lo mateix. Vaig. Ja. Que... És que vinc a dir això, Paco, perquè en altres plenos, durant de mil d'aneu fins ara, hi havia, com a prec o això, que a ser possible que se implementara l'activitat de pàdel i veig que en guai tampoc està. Perquè em pot donar alguna raó, alguna explicació de per què no se fica l'activitat de pàdel que estiguen les pistes ahí on estan? Pues ara mateix no te puc donar ni una explicació. I a qui li ho pregunte? Pues no pots preguntar ara a la persona que s'encarrega de gestionar. Pues m'acaba de dir que és vostè llei, sí, però en aquest moment no te puc donar ninguna explicació. No tinc jo... I això dates no els tinc jo davant per a poder-te'ls donar. Genial. És a dir, s'inverteixen diners en manteniment, perquè les pistes estiguin adequades per a poder fer ús, se canvien les moquetes que valen 3 o 4.000 euros, i no té raó per dir que per què no se fa, per què no s'oferta l'activitat de pàdel. No, no la tinc en aquest moment. Però tu idea de promocionar-ho? Sí, per què no? Pues a veure si, si és veritat, perquè notes, tu dones més la resposta 3 anys i no sé ho sent. Espero que el proper any se faci. Molt bé. Vinga, per una vegada. Sí. Sí, respecte del pla local de residus, que crec que ja tenen redactat, pensem dur-lo a pleno. La inversió de 350.000 euros respecte de residus, de contenidors i tal, se va a fer sense tindre en compte el pla local? O que, quina idea duen? Mira, avui estava en un any del pla local este de residus perquè hi hagués una comissió en la que ho deixarem damunt de la taula. En Isa no va vindre vostè, però sí que se deixa damunt de la taula perquè volíem fer una taula entre tots els grups polítics per a veure un poquet uns desajustos que n'hi ha a l'hora de ficar tots els contenedors que se tenen de ficar i on se tenen que ficar. Entonces, jo no estava molt d'acord, o sigui, de ficar tots els contenedors en un penal d'una casa o en una casa, perquè cada contenedor és 1,20, 1,20, 1,20, o sigui, que al final són quasi 3,5 metres que ocupen una vivenda, perquè se van a fer illes. Entonces, el que volia és ajuntar-nos tots els grups polítics, mirar tot en l'empresa que està portant aquest tema, sentar-nos i entre tots veure quina solució anem a adoptar front a aquest pla local de residus. Perquè és una cosa que se té que ficar en marxa, però, sin embargo, pues, comporta certes problemàtiques perquè la gent el seu contenedor ja, el que n'hi ha d'orgànic, ja no el vol ni en la mateixa, o sigui, no el vol ni en la mateixa casa. Imagineu vostè 4 contenedors ahí en una mateixa casa, per tant sí que voldria col·laboració tant de vostès com de Compromís com del PSOE per a mirar el tema dels contenedors, sentar-se i raonar-ho perquè es fa un pla en condicions i de futur. De quin mes està parlant? De deixar comissió, quin mes va ser? Quan me diguen ara van acabar el ple, si és que volia consultar. No m'ha entès. La comissió a la que fa referència, que se va deixar damunt de la taula, se'n recorda el mes que va ser? Doncs pues, estava mirant-ho ara i vaig mirar la taula que teníem organitzat del treball en Paimet, però no de ISA. Me recorde ISA quan va ser. Crec que va ser setembre. Comissió de setembre. Pues el setembre.
Y això que queda damunt de la taula en setembre, encara octubre, novembre, són dos mesos, no ha trobat un moment per... Pues no. Pues espere que trobe algun moment. Sí, ara quan acabi el pleno, trobem un moment tots. Molt bé. Entre esta setmana, la setmana que ve, o quan... Molt bé, són els sis deberes. I sí. no se comença la casa per la teulà, és a dir, primer s'executa el pla i després se fa el gasto en contenidors, no al revés. A veure. El gasto. El gasto tiene reservorio en el gasto. Vos tenéis votado a favor en algunas modificaciones de crédito, ¿no sois llits? Sí, sí. Sois llits. Y va a ver que en el último pleno ni había una de 350.000, ¿no? ¿O no va a ver? Sí. ¿Vale? Entonces, ¿qué es lo que te referís? Que no se ha hecho el gasto. ¿Me dices, vale? Sí, vale. En la anterior modificación de crédito se implementaban estos 350.000 euros que vienen del plan de inversiones. Això tenim fins al 2025 per executar-ho, però clar, el gasto ja està ahí, ja tenim ahí els diners per a poder realitzar-lo si tenim que realitzar-lo. Sí, el que estic dient és que primer pensen en què fer-ho i després l'executen, no estic dient ninguna cosa. No, no, si ningú està dient res, simplement és que els diners ja estan ahí, no n'hi ha res més. Ja. Perquè abans de tot els diners han d'estar col·locats per a poder realitzar qualsevol gasto. Ja està. No, sols està això. Estan ahí els diners que venen de pla d'inversió de Diputació. Ja està. Ho dic perquè al fil de lo que comentava la meva companyera, hi ha molts contenidors que fa falta canviar-los perquè no s'alça la tapa, per les dificultats que comporten, no sols en les carrers que ha dit, sinó en més carrers del poble que tenen els contenidors pues, per canviar, perquè ja estan prou malament. Si vol, se pega una volta per ahí, intenta pujar la tapa de qualsevol en el peu i veurà. Després, en l'últim pleno vaig preguntar per uns contractes que se varen pagar un mes i 17 dies antes de firmar el contracte. Me digué que ho miraria i li pregunté si ho ha mirat. Pues encara no tengo temps. No tengo temps tampoc. Li recordo que són la resolució 1098 de fecha 20 de setembre de 2022, que és contrato menor de servicios portal del plan estratégico municipal y rendición de cuentas, elaboración del plan estratégico municipal y rendición de cuentas con objeto de una correcta evaluación y rendición de la cuenta de la acción de gobierno. Bueno. Son 9.000 euros, la ejecución va a ser en una semana, se va a cobrar 9.000 euros per una semana y el pago tingué lloc el 3 de agosto, la cantidad de 8.954, el 3 de agosto el pago, el 20 de septiembre el contracte. El mateix passa, crec que en la mateixa empresa, respecte de la resolució següent, la 1099, també un contracte del 20 de setembre que se paga antes, un mes i 17 dies, també pagat el 3 d'agost del 2022, 8.954. Quan puga, m'ho explica. Respecte també de l'últim pleno, recordar-li a la Consejera de Ciudadanos, tinc el mail que mos va enviar, si li pot passar a la seva companya, per favor. Li ho passes després, quan va passar res? No, és perquè em vaig a fer al·lusió, però si no, mal sé jo, li ho dono, no hi ha problema. Buenas tardes, os adjunto el pliego de control de plagas modificado. No sé si se'n recorda que dia vostè que este mail no existia, ¿vale? Quan li diguérem nosaltres unes modificacions respecte del pliego, que vostè no se va llegir i que mos ho torna a enviar. Li recorde que este és el correu que mos va enviar, vostè que digui que no existia este correu, perquè ho tingui en compte, que a vostè aixina li se refresca una miqueta la memòria o per lo menos no parli amb tanta seguretat d'algo que jo respecte, que no se'n recorde, que no passa res, que ho estem preguntant moltes coses i no se'n recorden o no han tingut temps de mirar-ho i no passa res. Per tant, tinguem-ho. Si vols que me'n recorde d'una cosa que vaig fer el 24 de l'11 del 2019, doncs per favor. No, jo crec que... Si li vaig enviar o no li vaig enviar el plec, o sigui, corregit o no. No, jo respecte que no se'n recorde, però quan parla vostè en la seguretat... Doncs clar, però és que inclús el tinc en el... El vaig estar buscant i no el tinc, o sigui, del 2019. Per això, quan vostè el busca i no el troba, li l'ha donat jo perquè el tinga. Perquè a vos això li fa una miqueta de memòria. Segur que te'l vaig enviar jo. Bueno, consulteu. Si vostè me digui que el cas era @ciudadanos.cs.org és vostè i vostè veu que mos el va enviar a tots els que estem ací. Quina pregunta tens?
No? Li estic recordant, si vostè fa una miqueta de memòria o si tampoc se'n recorda de l'últim pleno que va contestar en seguretat que este mail no existia, li estic dient que sí que existeix i que ens va enviar un correu en el pleno. No. La pregunta... a veure, això és rogos i preguntes. Li pregue que quan parle d'algo parle una miqueta de coneixement, no sense saber. Hombre, yo parlo siempre con Isidro y saber. ¿Sí? Si tú no. Pero vos qué vos, que me va a negar que existía este correo. ¿Y qué pasa? ¿Has no pasa res, no pasa res. Vos qué puedo decir que no existís una cosa que sí que existís. Le puedo decir que vos qué la va a enviar y puedo seguir discutiendo. Pero la realidad es muy cabuda. Y la realidad le está diciendo que vos qué va a enviar el pliego modificar sin llegirse. Porque yo respeto que vos qué no se han recordado de las cosas. Yo respeto. Però li demanaria que, per almenys, no ho digui les coses, una seguretat, perquè du a engany a la gent. No, no, engany ho porten vostès. Quin? En quin sentit? Podria explicar-se? A veure, jo t'he enviat això. Bé, en el meu mòbil no està, o sigui, el correu este del 2019. I ara què passa? Te l'ha enviat? Doncs bueno, te l'ha enviat. O sigui, és un ple que tenies que mirar-te, tu ho has mirat, ja està. Algun problema? El problema és que m'ho miri jo sols i vostè no s'ho mira ni quan ho enviat. Algun problema? Tens algun problema? El problema, li estic explicant... Canviar la documentació, tens algun problema? Li estic explicant quin és el problema. El problema és que vostè, que té les competències en això, no se ho mirarà. I això és el problema. Jo sí que m'has mirat, o sigui, potser és vostè el que m'ha anat ni a la comissió. Jo sí que estic en la comissió i, de fet, li vaig recordar... De fet, li vaig recordar... Vostè, que no se'n recorda els correus, tindria que tindre una miqueta... Per almenys, pensar les coses antes de dir-les i no dir-les amb tanta seguretat, perquè li estic recordant que en este varen fer les comissions quan les convocaven, que podíem anar tots, se'n recorda, quan podíem anar tots a totes. No sé si se'n recorda d'això. Sí, claro. Se'n recorda, vale. Ahir quan estem... No, ahir no podem anar tots a totes. No sé si vostè s'ha enterat de que fa un test pa que sí. Tu tens una cosa que has d'obligar a compliment. O si no, que ens fa les comissions és el teu problema. Però tu tens una cosa que has d'obligar a compliment. Vostè pot desviar del que li estic fent referència a dues coses molt senzilles. Que antes tots els regidors podíem anar a totes les comissions, cosa que vostè crec que no recorda. I ara crec que no ho vol. No, vostè no s'ha enterat. Però és obligat a compliment. Escolta, que és que potser torna a dir coses que no són. Des de fa un temps perquè sí, al final del Covid, antes que tots els regidors estigueren o no adscrits a aquesta comissió, assistien. Vostè se'n recorda d'això o no? Se'n recorda. Tots a totes. Això és el que li estic dient. I la segona cosa que li dic és que li faig memòria que la conversa que tinguérem l'any passat és que vostè quan va enviar això, la que no s'ho va llegir és vostè perquè no incluïa les modificacions que havíem indicat nosaltres. En el correu que vostè diu, incluyendo las peticiones realizadas en comisión, el grupo municipal PP, quan vostè va enviar no ho incluïa. Se'n recorda o encara no? Però no incluïes quines modificacions? Les modificacions que apareixen en el correu, que deurien haver estat en el correu, vostè literalment me va dir que l'havia dit això al tècnic, el tècnic havia teclejat i que em fa allò seu per no haver llegit el pliego. Però després se subsanaren. No se subsanaren, però bueno. I per què des del 2019 no ho diu ara? Li estic dient, arrel del pliego, li ho explico. Jo sé que vostè no ho entén i per això li ho explico i li ho intentaré explicar de manera que sigui més comprensible. A veure si... Jo no he dit això. Jo l'estic... És que parla vostè com si la gent així fora boba o no l'entenguera. Vostè diu que n'hi ha unes... Jo la gent li parla en educació de respecte. Hi ha unes modificacions d'un ple que és del 2019. M'agradaria que això s'acordara un poquet. És que així estem pegant-li voltetes a lo mateix i crec que no té ningú sentit. Pregunta, contestació o precontestació. Si en el tema passat li s'exposa que existeix un correu i se diu una circumstància arrel de les condicions en les que està l'empresa i el que executa, empresa que, per cert, a part del projecte floral del polígono industrial, que són, si no recordo mal, 40.000 euros més, són estos 21.000 euros més, és correcte això? M'escolta? No, m'escolta? Escolta? El pliego de control de plagas modificado, incluyendo las peticiones realizadas en comisión del grupo municipal PP. Para incluir cualquier otra modificación disponéis de un plazo hasta el jueves 28. Las modificaciones se deberán remitir a José Luis Montesino. ¿Qué problema hay aquí? Si no se va a ir a fijar, porque ahora desde el 2009 me digo que no están fijadas sin modificar.
crec que no m'he expressat bé, perquè no li estic preguntant altra cosa. Senyor del 22. Li estic preguntant altra cosa. Ah, ara passem a altra cosa. No, ara no. És que estem tot el rato en altra cosa. Va, que vostè estava en altra cosa. ¿Vale? Ah, però sí. Vale. No, és que li he fet una pregunta molt senzilla. Pregunta concreta, per favor. La mateixa empresa que ha sigut adjudicatària d'este pliego, sí, que no fa algunes zones perquè segons la pròpia empresa no està incluït en el pliego, quan el pliego, l'article 5, diu que són totes les zones verdes del poble. ¿Me seguís o no me seguís? Pero ahora está en... Parlant de plagues. ¿En plagues? De pliego, de pliego. Pero de plagues. De plagues. Pliego, no, el pliego de poda. El pliego de poda. Es que estem parlant de dos coses distintes. Vale. El pliego de poda. ¿Vostè s'ha llegit el article 5? Sí. ¿Qué diu? El article 5. Vamos al artículo 5. 2, 4, 4... Artículo 5. Estamos en 3, 5. Zona de actuación. Es objeto del contrato todo el término municipal de Alcácer, incluyendo todas las zonas verdes del municipio y las calles, plazas, espacios públicos con plantaciones de elementos vegetales, incluso el polígono industrial, caminos de comunicación y lugares especiales. ¿Qué pasa? Vale. Tenid en cuenta que això és la zona d'actuació de l'empresa, n'hi ha zones que han fet altres entitats i n'hi ha zones, per exemple, la zona esportiva, el que és la zona d'Arbolat, que també s'han fet per part de personal de l'Ajuntament, no de l'empresa. Això és el que li estava dient. A veure, així n'hi ha uns planos en les que té totes les zones, ¿vale?, marcades i que se varen quedar conformes tant vostès com nosaltres. Sí, si consulta el plano... És que tot això està ja parlat en comissió. Vull dir, això no és moment ara de parlar-ho. Vingué la empresa, claríssimament clar què és el que se tenia que fer. Si no està claríssimament clar, tornarà l'empresa. A més, ells se varen oferir a vindre quan volgueren. Així és que anem a deixar la discussió, perquè no va en un moment i vindrà l'empresa i serà meridianament clar el que n'hi ha. ¿Vale? I quan vingué l'empresa, exactament, els seus companys digueren que no volien preguntar a l'empresa perquè no s'havien estudiat el plec. Entonces, qui no s'ha estudiat el plec? Això t'ho dic, que els emplacen a la pròxima comissió. S'emplaça a la pròxima comissió i tornarem a cridar a l'empresa perquè torni a deixar clar les coses. Vale, sigamos. ¿No? Sí, dijeron que no preguntaron. Porque no se lo habían estudiado, no. No teníamos el PLEC en ese momento así. Pero de estudiar nada, cariño, que el PLEC nosotros sí que se lo habían estudiado. Claro, nosotros no. Vale, José, no sé. Vale, quedemos así, compromisos que la próxima comisión tornará la empresa a aclarir qualsevol cosa que se tenga que aclarir. Vale, sigamos. Per últim, n'hi ha una persona de l'Ajuntament que s'ha jubilat i des d'ací m'agradaria donar-li les gràcies per la dedicació i els servicis prestats i desitjar-li el millor i que li vagi molt bé. Sí, és Juan. Que ens sumem a les desitjos de felicitat i que la nova vida siga una vida estupenda. Que haya pasado la mejor vida si no hubiese muerto. No, por Dios, pasar la mejor vida, si no pero que, pues, o sea, que le desechen cosas. Por la nuestra parte, que feliciten, por la nuestra parte, per la nostra part també felicitem al personal que s'ha jubilat i li desitgem que tinga una pròspera vida de jubilació i que la disfruti. Perquè ja que l'enveja, pues això, una persona, però clar, no tenim els nostres horitzons on estem. Vale, des d'ací, abans de passar la paraula a la persona, m'agradaria pues també felicitar, perquè tot el món ho sàpiga, a la policia local, que compleix 50 anys i que demà queden tres convidats a la gala de celebració que ells han volgut realitzar per a la gent del poble, en el centre cultural. I passem ja, n'hi ha preguntes en el públic? Una, dos, tres i quatre, doncs ara. Talla. Bona vesprada a tots.
Val, vinc a parlar del tema de la depura ara i volia comentar que en octubre farem una reunió amb Paula Tuzón, Manuel Aldeguer i diferents tècnics que estan fent l'anteprojecte, bueno, estan tramitant-lo tot. Val? La nostra sorpresa va ser quan la mateixa Paula Tuzón ens digué que des del 2019 ha tingut contactes informals en l'Ajuntament d'Alcàsser per tratar el tema de la depura ara. I des d'ací se mos ha negat, se mos ha dit que són bulos el que diguem, etcètera, etcètera. I crec que ja està bé, crec que sols volem la veritat. Que m'estigues posant, podries contestar quan vulguis. No, no, no t'has que preguntar. T'ho estic dient. Però el que tu estàs exposant, tot això ja s'ha contestat. No, no vaig a dir-te res més. Decidien que Paula Tuzón ha dit que des del 2019, finals del 2019, ha tingut contactes amb vosaltres, en l'Ajuntament, per tratar el tema de la depuradora. És de veres? Jo t'estic dient que tot això ja s'ha contestat en altres plenos. Que passa molt pel cas, m'ho ha dit Paula Tuzón en octubre. M'he vingut a tres plenos i no t'ho he pogut preguntar. Tot el que m'estàs preguntant ja s'ha contestat. No, no t'ho vaig a tornar. És impossible, perquè jo no he tingut una reunió amb Paula Tuzón. Sí. Tens més preguntes? Sí. Però me podries contestar a aquesta, per favor? Ja t'estic dient que tot el que t'estic... És que no és de veres. No és de veres. No vaig a... Però jo no vaig a ser menys. És que el que no entenc és que no pugues contestar una pregunta. Sí, que has dit que és mentira. Vols que contestem això? Sí, el que has dit és que és mentira, que ha dit mentides. Mireia Mollà, Manuel Aldeguer, ara Paula Tuzón, qui més? Menos tu, tots diuen mentides. És que no ho entenc, no ho entenc perquè no és capaç de contestar la pregunta. No estic dient que tot això ja està contestat en altres plens. És que no s'ha contestat, si s'ha d'haver contestat en altres plens. Tens més preguntes? Sí, però no contestes a ella. És que ja t'he contestat. Sí, con totes. Ja t'he contestat. O segueixes les preguntes o passes a altra persona. Això no és contestar, Eva. Si pretens que vinga més i estem una hora esperant que puguem preguntar-te perquè ni siquiera si ets capaç de contestar... Passes a una altra persona. No, no, no passes a una altra persona. Estic quasi una hora esperant a parlar. L'únic que desitge és que contestes i que digues la veritat. L'únic que desitgem és del càcer. Tant si volen la de prova o no, volen que digues la veritat. Sí, tot el que m'estàs preguntant... No és de veres, no és de veres. Vale, seguís. Exactament, digueres que era... No, gràcies, no. El que no tens és educació ni per contestar. Però jo seguís, val? Veient la teva educació, jo continuo, no te preocupes. Val, següent. Digueres que això era un projecte interessant pel Càcer. Ara que ja suposa que hauràs mirat tu, que digues que no havies mirat res, que no tenies temps per mirar-ho, ara ho has vist. Seguixes pensant. Tot el tema de la depuradora. Si ells pensen que és un projecte interessant pel Càcer, per què? Per suposat. Me'n fas donar els motius? No. Per què? Me pareix un projecte interessant. Un projecte que dona... Que situa el Càcer estratègicament, en àvia... En aigua que tindria igual si s'edificarà en un altre poble. No? L'aigua la tindria igual si s'edificarà en un altre poble, perquè això m'ho van dir Manuel Aldeguer. Ens anàvem més... Ja, però és que jo no vull que se posi en altre poble, jo vull que tots els avantatges que tinguin... Perquè tinguin que... I el milió d'euros que tinguin, que deixa en contribució, vinga a les arques de l'Ajuntament. Sí, si no sé, que se no paguen el IBI, que estàs dient, vos ho diguen ells també. Al voltant d'un milió d'euros. No, vos ho diguen ells en la reunió, que això no paguen, que l'Arsa no paga. Sigamos. No, te ho estic dient jo, el que m'han dit ells directament. No ho m'ho està dient el Déu bendito, m'ho estic inventant, m'ho han dit ells en una reunió. I este estaria al voltant d'un milió d'euros. Que no, que mos ho diguen ells aquí en la mateixa reunió. Sí. Vale, és que sigamos. És a dir-me algo que no és de veres. Pots seguir dient mentides perquè la gent ja ho sap. És que saps què passa? Que se pilla antes a un mentider con cos. I és així una de fàcil. Però és que a lo millor no s'està dient ninguna mentida. A lo millor vosaltres agarreu-nos quan no està dient cap bulo. Perdona. Perdona. Però bastant. Bastant has dit tu de bulos. Bastant, no ho dic. Però bueno. Crec que no és ni el moment, ni és el lloc, ni nada. No, és que l'anar, eh? No, vaig... És que no vos vaig a contestar a totes les coses perquè, per primera, ni és un projecte de l'Ajuntament del Càcer. Per segon, vosaltres, per ells, que teniu molta més informació que tinc jo. Perquè no sé per tercera, ja t'he dit que no te vaig a seguir contestant perquè ni tinc la informació, ni puc contestar. Perquè no la tens, des de 2000 euros, encara no la tens. Mare meva, sí que tardes en rebre informació o en buscar-la. Doncs pareix que sí. Pareix que sí, perquè no n'hi ha cap, això està molt clar. Sigamos. Sí, continuem. Continuem per a vingut, va. Sí, perquè ha usat. Sí, ha usat My Life, sí.
Continuem. Vosaltres vos han demanat una reunió en el PSOE a soles, sense ningú extern, com va ser la reunió que teníem. No, vos hem contestat, hem demanat altra volta a cita, duguem no sé quants mesos intentant contactar amb vosaltres per concretar d'alguna manera una reunió. Hem tingut en tots els partits polítics, menys en vosaltres. En tots els partits polítics les hem tingut. Estem esperant que ens digueu quina disponibilitat teniu per concretar amb vosaltres, perquè per treball suposa que és difícil, però entre els dos pues, crec que podem arribar a un consens d'un dia, un dia, una vesprada, com tots, com hem tingut en la resta de partits. Les vegades que s'ha aplaçat no ha sigut per part nostra. No és així, no? Les vegades que... Día 30 de septiembre hiciste unas declaraciones que dijiste que la polémica con la depuradora ha sido única y exclusivamente impulsada por la oposición. ¿Eso fue error de prensa o es cierto? Yo lo dije. ¿Y piensas que es así? Por eso lo dije. Pues me parece que estás en un grandísimo error, porque nosotros como asociación, y lo sabes bien desde hace un año, que estamos viniendo aquí y estamos completamente y no tenemos nada que ver con el Partido Popular. Y hay muchísima más gente. A mí me parece un auténtico disparate que dijeras esas declaraciones, te lo digo muy claro. Y una falta de respeto hacia toda la gente que está en contra de la depuradora. No puedes decir que solo la oposición, es que no es verdad. Y luego hay otra pregunta. El taller que tiene dos sentencias y bueno, que se les tenía que pagar un 50%, aún no se lo ha pagado. ¿Hay algún motivo? Porque está recurrido, puede ser. Está recurrido, ¿verdad? ¿Por qué? Pues tendría que ver yo el auto del curso, pero no lo sé. Se ha recurrido porque nuestra asesoría judicial así lo ha considerado. Pero eso yo creo que es un error, esa gente está en todo el derecho de cobrar un salario justo. Y el pueblo está pagando, ya lleva 24.000 euros y vamos a ir a 40.000. Todo por cuerpo en orgullo. No tiene otra. Yo no tengo más preguntas. Para tu primer, porque yo hoy voy a enrollarme un poquete, voy a... No, no, yo sé, yo soy mechove. Per exemple, jo crec que troba és un disparat de ser un polític i aquest tipus de ganes, perquè vamos. Vaig a dir-vos alguna coseta. Mira, jo quan vaig a comprar-me la roba vaig a que ja viu a Decathlon, perquè no em trobo talles pa mi. Sempre dic que tindré 4X o 5X, vale? Vos s'ho dic, perquè quan se planten els arbres, negociem, no ara, que ja estàvem molt desplantats,
tingueu en compte la passeta que s'hagi de fer pels arbres perquè estan totes les seves llançades a pedra. I va, a més, aneu a 42 graus i està tota la cera alçant-se. Altra cosa. Però Paco, jo me'ls ha trobat ja plantats. Que sí, però això vos ho dic jo, que qui siga... Pareix que... No! Que ara tinga jo la culpa dels arbres que porten ja plantats plantats. Perquè ho tingueu en compte, els consejats de que quan se planten plantes o arbres, pues... no ho sé, i no sé qui ho decidix, ni qui... Pues normalment és l'empresa que li diu als tècnics, mira, anem a plantar aquest tipus d'arbre que és el que més, o sigui, s'ajusta al perfil ICE que n'hi ha ahí, o sigui, que, però és que jo m'ha trobat, porten més de 20 anys, o sigui, no, és que no... I tant, però que m'he passat la regió, ja, perquè m'he correspon. Però jo, perquè en diari de calor no sempre en trobo. Què, arbres? En diari de calor no sempre en trobo de roba a mi. I aquí he presentat els arbres o qui sigui, no sé si és consejals o tècnics. Els arbres són l'empresa i li diuen als tècnics, estos arbres són els que corresponen, o sigui, que ja està, però bueno. En Barcelona no sé si ja ho llegim la notícia. Tots els plataners van a llevar-los, 17.000 i pico de plataners, eh? Són els que tenim plantats anant de la... al cementeri i a l'Ocupaïdri. Tenen dos vegades polinització, quan polinicien i quan cau la bola. Ho dius per els arbres del cementeri? Tots els del cementeri sí. Són els més al·lèrgics que n'hi ha. En Barcelona van arribar-ne 17.000 de col. Però ho dic jo perquè ho plantegeu. Jo ho ficaré damunt de la taula. Mira, vaig dir que és un dels passejos més bonics que tenim en aquesta localitat. I el més aigua de banc, el més aigua de banc que poden agarrar bronquitis i... Però, exactament. Paco, jo plantejo, quan tinguem que ajuntar-se en paimet, ho plantejo a tot el món. Si estan conformes tots en tallar-los, però jo no estic conforme. Jo ja t'he dit que no. Però no estic conforme. Me pareix un passeig preciós. I damunt és que... Damunt és que canvia de color, està verd en estiu, està dorat en... Dorat? És que és dorat. Però sapigueu que és la planta que més problemes dona a tots els que tenen al·lèrgies. Segurament, exactament, segurament tindran un tema de polinització, que és el que tu has dit. Sí, dos vegades. Però per això m'imagino que està fora del casc urbà i causaran menys problemes que si estaran dins del casc urbà. No, no, doncs dic que en Barcelona van a llevar-los tots. No, ja, però és que en Barcelona tenen un poder adquisitiu que l'Ajuntament del Casem no té. Jo vos ho dic. Exactament. Jo vos ho dic. Perquè quan s'esplantaren ja vam tenir prou i potser que es va esplantar perquè ja se sabia això. De xocoteig. Una altra cosa. En aquest poble s'ha fet algun estudi de comerç local? Heu dit el siguient. Silla i Picasso tenen tren, al Càcer no. Tenen què? Tren. Al Càcer no. Així no tenies de... Fa cent anys que no volguem ficar-lo. Eh? Fa cent anys no volguem ficar-lo. No, n'hi tenim uno ahí. El que passa és que ara poder-ho desviar-lo un poquet, el tindríem en proper. Sí, sí. No tenim redolquers, no tenim sabaters, no tenim molts locals de roba. El Càrrec serà un dels pobles que més ràmims fa, que més roba de deport, que més escoles esportives té. No tenim ni una mísera tenda de roba de deport, ni sabatilles. Jo per si heu fet algun estudi, algun becari o qui siga, que n'hi ha estudis que diuen, che, vos en aquest poble per què estem quedant-se sense comerços? Per què estem venint comprant pa de picaixent i els forts estan acabant? Si n'hi ha algú que això ho ha estudiat, o se pot estudiar, o se pot fer un estudi, que no val de tants diners com els que digueu, per un becari o qui siga, pregunte. Els becaris no tenen. Jo dic jo perquè si hi ha mica gent, ho passi a veure de tot. I tenen tren i poden anar a València millor que nosaltres. I nosaltres quan ens feia per papeleries me muntaven 25 en el poble.
ara no s'aplicant per comides per llevar i s'han apuntat 25 de comides per llevar. Però o sigui, ara sense sabateres, sense redongers, sense tenda de port... Bueno, si l'Ajuntament ho ha estudiat això, pregunta. Sí que s'ha estudiat, sí. Però és algo molt més complex, eh? Sí, jo cal dir així. Són... Nosaltres tenim el test de lo que són els comerços i lo que és la clientela. Sí, claro. Lo que és la clientela. I els comerços s'hi acaben tancant, no serà per falta de recolzament municipal, no. Des d'Ajuntament i dels anteriors, sinó que la gent al final pues, tria on sí. Anar. No. A veure, al final, desgraciadament, pues, n'hi ha xicot de comerç que al final no pot aguantar entre pues, la falta d'ingressos o els pagos que puguen tindre. Jo vull dir que si s'ha fet un estudi de comparació de que tenim trens, tu vas a Picassentineto i vas a Sillenia de tot. I avui dia, quan ja tenim 10.000 habitants, i és que cada dia tenim menys comerços. Sí, ja el Picassent tenen, mos doblen la població i plus més. Per tant, però... més gent, més tendes. Menys gent, menys tendes. No, no, però és que sí. Bueno, jo era per si s'havia fet un estudi o si no sé què era o jo sé. Després, els serveis socials que ara s'han augmentat de 15 persones, a mi jo t'ho he posat, jo estic ara en el taller dels serveis socials. Per mi és un problema tindre que rellenar tot el patracol de papers que me donen. Collitjos, no estan els ordenadors posats de l'Ajuntament allí o no es pot fer això? És que no sé de què m'estàs parlant. Jo vos explique. I jo anava a demanar un simple coseta que era per aparcar i alguna cosa. I entonces el servei social em diu, no, vostè té que demanar la llei de dependència. Pues per demanar la llei de dependència, si a mi me costa de fer, imagineu-vos algú que no hagi acabat bàsica. A veure, allí les persones, les administratives que anen allí, ajuden a tot l'amor a omplir la documentació. Altra cosa és que te demanen documentació que tu tingues que dur. I això és una cosa, un acte personalíssim que només pots fer tu. Tu tens que dur els papers que la llei obliga per tramitar qualsevol prestació. Ja més en llei de dependència, ja més un vago per X, ¿vale? Tu tens que dur la documentació, però les persones que estan allí ajuden a tot el món a complimentar si tu tens dificultats per a escriure, que crec que no les tens. A veure, si jo no parles per mi... Pues, pues parla per tu, perquè les persones de les que tu estàs parlant, no. Ninguna persona ha arribat a dir-me a mi mai, ni a ella ni a ningú, no m'han ajudat mai a omplir un paper. Jo, això no t'ho vaig a consentir. I jo t'he dit que m'han donat un dato així. Claro, bé, pues rere d'un paper un altre. I jo la meva pregunta és, si me demanen un empadronament així, en l'ordenador d'aquí no està connectat en el d'ací i automàticament que ho pot traure ella aquí, l'empadronament. En principi sí, en principi està igual. És que pot tu donar l'autorització, però que nosaltres ho fem, perquè nosaltres no podem, sense la teva autorització, no podem traure ningú dato, nada. Bueno, però demanar si ell autorització. Diu, si ell me diu, vols que t'ho traga jo, però ja. Ai, però potser tu t'has d'anar, aquests documents que dius tu, taixina, està ple de frases fetes que només probablement has de marcar sí, no, tal, és a dir, és llegir la documentació, això sí, has de molestar-te en llegir-ho i anar complimentant. Segurament... I si no t'aclarixes, vas allí, que les persones que anen allí te ho ajudaran, però amb molt de gust. I si no eres tu, que és una altra persona la que t'ho ha dit, li ho dius a aquesta persona, que allí els ajuden a tots a complimentar, inclús a la gent que no sap ni llegir ni escriure. Jo t'ho diria perquè si està tot informatitzat. Però arriba un punt que tu tens que dur documentació, tu tens que marcar un sí o un no o algo. Exacte. Tu tens que fer una voluntat expressa en aquesta documentació. No és per no se té la bola de cristal per adivinar quins són els ítems que tu necessites marcar per a la prestació X. Jo t'ho diré. Jo estic fart, jo he vist molt proper d'allí, i estic fart que hi hagi gent del poble i que diga
Vas a tener un bol al cap i veuràs que no te ho arregle. Això no t'ho consentís. No, estàs... No. Vamos, això no és cert. Això no és cert. No, no, que a mi m'ho han dit, està anat a dir... Que la gent diga barbaritats, la boca no té os. Però que això t'ho dic. Si jo ara que he anat a demanar una cosa que no era el que jo volia, però en fi, que m'han donat un altre cop de gent, però és que segur que és menys. Segurament, totes aquestes papers que t'has complir, segurament estan les autoritzacions per a que tu no tinguis que vindre ací a fer un certificat d'empadronament o qualsevol documentació que coste dins de l'aquesta administració de qualsevol altra administració. Però mos tens que autoritzar, perquè si no, podem tindre un problema. Ja no, ja han vingut a empadronar-se. Però tu has dit que aquesta autorització per a no, demanar el certificat està en, la, en les fulls que t'han donat? Per autoritzar-nos? No, m'ha donat. Per que jo vingui a l'Ajuntament a empadronar-me. A demanar el certificat, m'imagina que tu ja estaràs empadronat des de fa anys. Vale, bueno, per que vingui ací, per que ací diguen sí, este home viu en el càcer. Però és que segurament des de tots aquestes dades que t'has complit, per desgràcia, perquè al final tot el tema este hi ha que complir la legislació vigent, segurament fica ahí un quadrito que fica autoritza usted a esta administración para que realice consultas sobre sus datos, clic, la sí, tens que clavar. Perquè si no tenim això, nosaltres podem tenir un problema si entrem en el teu padró. M'entens? No, mira, mira. No... Home, jo diria perquè com ara havíem augmentat a 15, Però perquè s'atén moltes més prestacions. El poble s'ha fet gran respecte de quan hi ha 4 o 5 persones només treballant. Sí, sí. N'hi ha moltes més prestacions, moltes més ajudes i molta més població. Per tant, el que no poden és agarrar-te la mà i fer-te escriure. És a dir, els formularis estan... El que t'ha dit és anar marcant, llegir-ho, tindre la precaució de llegir-ho i si te falta una documentació que te resulta impossible aportar-la, se comenta i allí t'ajuden. O sigui, a mi, a nosaltres ens han felicitat moltes vegades de que ajuden a la gent a complimentar fins i tot gent que no sap molt bé manejar-se en la documentació, però això m'estranya molt. Què digues això? M'estranya molt. Les dues administratives que n'hi ha allà fora, llavors dic, mira, jo no puc llitar en ajudar perquè ho fan. Altra cosa és que te dóna perea llegir una fotra cada papers. A tu mos dóna perea el llegir les coses que són... Vale, però hi ha que passar per ahí. Pues me lo acaba de mirar. Nos está el informático encargado del tema de dades, me lo acaba de pasar porque es lo que está mirando el ple, y me ha dicho el formulario que se ha de hacer para poder autorizar a que nosotros, que vos, tú no tienes que nada a cambio de todas las dades que tenemos antes. Pero claro, es que te has cumplido eso. Pues a lo mejor ese papel no me lo donaré. Tú vas a revisar todo. ¿A lo miraré? ¿Eh? Porque lo miraré mucho más. M'ha mirat el Puigcercà, jo li res tu l'Ajuntament... Ves així, el nivell de res, el tema catastre, els datos d'identitat, l'escolarització, l'empadronament, la família numerosa, el grau de discapacitat, tot això, ens podeu autoritzar per a que nosaltres puguem fer aquestes consultes, però ens hem d'autoritzar, perquè si no, ve l'empresa de protecció de dades... Protecció de dades. Ah, una altra cosa, antes de que m'ho sortim. Jo crec que ho haurem sentit en els telediaris i tot això. El mes d'agost i setembre es va, si entendre-ho, que el poble s'ha triplicat el preu de la llum. Home, és bo, jo crec que és a tota persona que ens ho fa una claueta. No. Sobretot els bars i... Però bé, Paco, en principi és a tot el món, que els bars guards que entenc, es passa, sí, però és que la factura de llum de qualsevol dels que estem així segurament s'ha triplicat. Bueno, i jo vos vull dir que en guany estic pagant menys llum de la vida. És que tenim bonificació de l'IVA, els hogars, els comerços no. Estic pagant el 21, entonces no tenen més. Menys llum de la vida. I gasta la mateixa i en ma casa no falta llum. Perquè pagues el 5% de IVA, si tens la bonificació de l'IVA, estic pagant el 21. Però el que sigui, però vull dir jo que si n'hi hagueren diners i poguereu ajudar a dir-ho, pobrets. Les persones estes de l'IVA, i se IVA, ells el deduixen dels gastos que tenen. La majoria sí. Que l'IVA en aquests moments no és una cosa que ells estan deduint-se dels gastos i dels ingressos que tenen. Hi ha un parell que m'ha dit de pagar 1.000 euros, ha pagat 3.000. Ostres.
Sí, yo te puedo ir, la Ayuntamiento de Alcácer, el poliesportivo municipal, de normal están pagando unas facturas de 3.000, 3.000 y algo euros, y en el mes de agosto están pagando 1.500. Pero yo vi que se me envía, se sobraba diners para ayudar a alguna tal, porque de directes a esas personas. Es lo que... Y... Lo demás es porque, bueno, ya pusieron una rama en otro pleno. La de siempre, porque si no es adaptado. Ya acabado. Yo después de escuchar el pleno, perdón si hablo en castellano, es que valenciano no estoy acostumbrado y tengo que pensar las palabras para luego decirlas, no me engancharé más. He escuchado el tema de los contenedores. Sí que es verdad que hay muchos que los contenedores de plástico están totalmente partidas las tapas, ya no es que no abran, es que están partidas. Y en verano ha sido muchas veces casi imposible hasta abrir la ventana. O a veces cuando pasa el camión de la basura, vacían y las dejan abiertas. Estamos en lo mismo. Hay zonas que sí que es verdad dentro de la población que no se pueden hacer enterrados o soterrados, que sí que es verdad que muchas poblaciones, Catarroja, Albal, donde tienen aceras grandes, los hacen enterrados, se queda una tapita para arriba, por ejemplo la Rotonda Nueva. Estábamos hablando de que dan cara a la calle, pues si se hicieran para adentro, el impacto visual sería menos, olores menos, y cuando hace aire o llueve algo no irían por la carretera. Y eso es otra, que muchas veces no están frenados y se van a la vía pública. Sí, habría el tema de los contenedores soterrados no ha funcionado. Hay muchas localidades que están eliminándolos por olores. Yo he vivido en una localidad que teníamos abajo y era mucho más funcional, sobre todo en zonas amplias. Sí que es verdad que hay calles muy estrechas están que sería inviable. Pero los de plástico verde, si están abiertos, pues, estamos igual. El tema de iluminación, sí que es verdad que parte del pueblo se ha modernizado, se ve luz blanca, otra se ve amarilla, otra no funciona, sobre todo entre la calle Colón, Ricardo Hernández, tenemos toda una zona de luz amarilla antigua, tiene más coste por esa luz. Es una de las cosas que se está cambiando. Falta solo el trocito de Ricardo Hernández. Lo digo, se hizo nuevo y digo, ostras, y han dejado un trozo y el que sube por la calle de Ricardo Hernández a la derecha igual. Ricardo Hernández parte de esto, de esa amarilla que está... Está ya. Hasta que llegue la Rotonda, se ha hecho blanco, la calle Colón también. Y. Sobre contenedores. El tema de los pisos patera. Están habiendo. Por parte de la administradora se han puesto quejas hacia la policía local, sitios donde en un solo piso viven 4 o 5 familias. Aquí en estos momentos no te lo puedo averiguar, pero no te lo puedo contestar. No, está puesto si se ha tomado alguna medida. Sí, ya le digo que yo aquí esto no se lo puedo contestar. Si usted me da su teléfono, yo hablo y le digo lo que puedo decirle. Sí, me preguntó la administradora, ¿nos han dicho algo? Digo, no, para mí a la policía, pero ese problema sigue estando. Muy bien, pues a ver cuando terminamos el pleno me da su teléfono y le contestaré. El tema de, como ha dicho el señor, del tema de incentivar los negocios, ¿hay algún incentivo para que vengan empresas de fuera, tanto los polígonos que están bastante muertos, me refiero, o contratación de gente del pueblo? Por ejemplo, en Picasen, teniendo menos conexión, se ha ido a una plataforma logística de Amazon, cuando aquí tenemos más conexión a las, tanto como al Bipass, como a la zona de la pista de silla. Bueno, aquí el tema es que no tenemos suelo ya industrial, que es una de las cosas que hay que empezar a pensar e implementar. Los polígonos en estos momentos están todos llenos y construidos, pero es que todas las empresas que están implementadas en el polígono industrial están llenas. La ocupación de las naves existentes en estos momentos es casi de un 95%. ¿Hay algún incentivo a esas empresas a la hora de contratar? ¿Pero incentivo a qué? Incentivo me refiero, por ejemplo, a bonificaciones en el IBI por contratar personas de lo que sería del pueblo. Pero es que eso no está dentro de la ley, no es legal, no se puede legislar ese tema. Se pueden hacer de otra forma, se pueden hacer como, pero que, por ejemplo, el tema de bonificación del IBI, eso no se puede. ¿Pero bonificación, o sea, hay alguna forma de que esas empresas sea más atractivo la contratación de gente del pueblo para trabajar? Me lo estoy inventando. Si una persona que esté en la lista del SERVEF o del paro, como decimos vulgarmente, tiene una contratación de un año, que esa empresa pueda demostrar que tiene un año, que tenga alguna bonificación o algo por parte, o facilidades para algo, me refiero, para que se incentive esa contratación. ¿Hay algún estudio o hay alguna viabilidad? Sí que es verdad que me he fijado que las cooperativas... Legalmente, ¿qué es lo que se puede hacer ahí?
Porque hay cosas que legalmente no se pueden realizar. No sé, sí que por el tema de violencia de género, por ejemplo, hay incentivos o bonificaciones. Y todo eso está implementado en este ayuntamiento. Sí, pero con las empresas que contratan a personas con violencia de género, ¿tienen alguna...? Claro, eso sí. No, me refiero que eso sí que tiene una viabilidad si se está aplicando. Pregunta. No. Pues damos por terminado el pleno de hoy. Muchas gracias a todos y es bellamente siempre.